llista de Junts per al partit de Girona a les últimes eleccions i, a més, un dels dirigents implicats en la negociació d'aquesta fallida moció de censura a Ripoll. En el comunicat que tinc aquí i que vostès van fer públic fa unes hores, ahir a la tarda, a primera hora, és quan es coneixia que es despenjaven d'aquest acord amb la resta de formacions de l'oposició, diuen que les condicions que hi ha ara a Ripoll no fan viable aquesta moció. Per què no? Nosaltres hem estat aquests dies intensament reunits, tant des de Junts Ripoll, els nostres regidors, com a nivell nacional i amb el propi president Puigdemont i el secretari general, en Jordi Turull, i hem anat evolucionant la decisió en base a dades, a diferents opinions, tant des de dintre Ripoll com de fora, com des de dintre del partit i també de fora, i és evident, com passa moltes vegades a la vida, que no hi ha cap solució que sigui 100% bona, i al final hi ha molts moments per debatre, però n'hi ha un de sol per decidir. I tenim clar que hem pres la decisió que era la més valenta, no era la fàcil, era la decisió més honesta, més democràtica, i que era no tirar endavant la moció de censura a Ripoll. Vostè em parla d'una decisió que és la més valenta, la més democràtica, la més honesta. M'ha parlat d'una evolució, és a dir, que entenc que fa uns dies enrere vostès veien possible que hi hagués aquesta moció de censura i, per tant, fer fora de l'alcaldia de Ripoll a Sílvia Orriols, a Aliança Catalana. I m'ha parlat de dades. Dades són enquestes? Nosaltres, quan diem una evolució, vol dir que partíem de tots els escenaris absolutament oberts. A partir d'aquí hem parlat nosaltres internament, hem parlat, com se sap, amb els altres partits implicats en l'Ajuntament de Ripoll i amb totes les dades, entre les quals, evidentment, com qualsevol partit seriós, també ens hem dotat de dades del que pensa la ciutadania de Ripoll en aquest cas. Per tant, d'enquestes. Hem arribat... Senyor Vergés, podríem parlar d'enquestes? Enquestes en tenia tothom i qualsevol partit seriós el que ha de fer és voler-se dotar de dades per veure quin és el pols, quin és el termòmetre de la ciutadania. Això ha estat un factor més, no ha estat en absolut el factor clau, hem tingut molts altres factors i des d'una manera unitària amb la nostra gent, amb els nostres regidors de Ripoll, el partit en conjunt, hem decidit que la millor solució era no alimentar encara més aquest victimisme de la senyora Orriols, que en aquesta fase incipient, en aquesta fase inicial dels partits, com s'està veient a tota Europa i a tot el món, dels partits d'ultradreta, el que s'alimenten és d'aquest victimisme. Per tant, nosaltres no li donarem aquest gust, no entrarem en aquest joc i el que no farem serà substituir un govern en minoria per un altre govern que hagués estat en minoria probablement, encara que no hagués estat en minoria, el que és segur és que hauria estat un govern Frankenstein amb colors molt diversos, amb sensibilitats molt diferents i que encara que hagués pogut funcionar en el minut zero per articular aquesta moció de censura estava condemnat al fracàs. Per tant, nosaltres el que fem és de manera valenta dir que són els ciutadans de Ripoll els qui el 2027, en base a l'oposició que nosaltres els hi demostrarem que sabem fer pel poble i posant el poble i el país al capdavant, que ens donin la seva confiança. Han de ser els electors, han de ser les urnes i no pas els despatxos qui decideixin que aquesta senyora, la senyora Orriols, surti de l'Ajuntament de Ripoll. Però això ho apliquen en un municipi com és Ripoll, però no ho aplica el seu partit en altres escenaris, com pot ser el Parlament de Catalunya o el Congrés dels Diputats. Vull dir que vostè em diu això surt de les urnes, però després tothom sap que l'aritmètica parlamentària passa per un altre costat, senyor Vergés. Això perquè quedi clar, vull dir que això també és el joc parlamentari, i més en el moment actual on no hi ha majories suficients enlloc, ni en molts arcs municipals, ni al Parlament de Catalunya, ni tampoc al Congrés. Dit això, Junts renuncia, el seu partit renuncia a Ripoll per por a deixar-li guanyar terreny a la resta de Catalunya a Sílvia Orriols des d'ara i fins al 2027, fins a aquestes municipals? De cap manera. Nosaltres el que estem determinats és a combatre aquesta senyora, a combatre Aliança Catalana i a combatre el populisme. I per nosaltres Ripoll representa un punt d'inflexió en aquesta actitud. Vostè en parlava d'altres municipis, evidentment cada cas és diferent, el Parlament és diferent i precisament, si vostè feia referència al cordó, els qui estem rebent en aquest moment el cordó sanitari som nosaltres, per part de PSC, d'Esquerra, Comuns, moltes vegades, només cal repassar l'hemeroteca de les votacions que s'han fet al Parlament i el cordó, en tot cas, s'hauria de demanar al Partit Socialista per què no l'aplica en Vox quan hi ha decisions que són cabdals al Parlament i que afecten la unitat i la integritat del que ells creuen que és la nació espanyola, no tenen cap mena de problema en votar al costat del PP i al costat de Vox. Per tant, aquesta qüestió del cordó, que està
en debat en molts llocs que tenen el fenomen de l'ultradreta molt més evolucionat que no pas aquí a Catalunya, en molts llocs del món, nosaltres tenim clar que el primer pas que hem de fer a partir d'ara és combatre Aliança Catalana, combatre la Sílvia Orriols. I així ho farem des de l'oposició de l'Ajuntament de Ripoll i des del Parlament de Catalunya també. Vostè utilitza el verb combatre, que és el mateix que utilitzava ahir Jordi Turull, secretari general del partit també, quan va sortir a explicar aquesta decisió al seu costat de fet. Això implica ja que de forma no oficial però sí oficiosa, Aliança Catalana és un partit que, a més, havent tret més de 100.000 vots en les últimes eleccions al Parlament, a l'últim mes de maig, és partit contrincant de Junts per Catalunya? Els partits que no són Junts per Catalunya són, per definició, evidentment, adversaris i partits contrincants. Sí, però hi ha una cosa que es diu vasos comunicants de vots entre partits, senyor Vergés, ja m'entén. Nosaltres tenim clar que hi ha una part del vot Aliança Catalana que és un vot de càstig, que no és un vot que sigui convençut cap a Aliança Catalana, així ens ho expressa molta gent, sinó que és un toc d'alerta cap als partits tradicionals en el sentit que potser durant anys no hem pogut o no hem sabut agafar prou bé temes que preocupen la ciutadania. Junts per Catalunya, i jo formo part d'aquests equips de treball, estem absolutament determinats i ho estem demostrant, més enllà del bla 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 de la senyora Sílvia Orriols, nosaltres estem demostrant en fets que estem al davant i gestionant aquests temes, estem entrant proposicions de llei per la multireincidència al Congrés, estem entrant també proposicions de llei per poder actuar contra les ocupacions delinqüencials en 48 hores i, per tant, la nostra filosofia és aquesta, combatre-ho amb fets i no pas amb paraules. Temien perdre més vots si feien fora de l'alcaldia Sílvia Orriols que si optaven per fer el que han fet, no tirar endavant amb aquesta moció? No ha estat en absolut un càlcul electoral, jo que ho he viscut en primera persona des de la primera reunió que vam fer ja fa dies, ha estat sempre una decisió presa, com deia abans, unitàriament amb els nostres regidors de Ripoll i en benefici de Ripoll, perquè Ripoll ha de tornar a ser un poble, una vila que somrigui, no pas una vila que sempre aparegui amb una cara enfadada. Ripoll l'hem de saber entendre com un Ripoll en positiu, com havia set sempre, i també en clau de Catalunya, de país. Parlant de país, sabem que Oriol Junqueras, Esquerra Republicana, per tant, màxim nivell, el seu president va trucar al president Puigdemont per demanar-li, o es va posar en contacte amb ell per demanar-li que que tirés endavant aquesta moció que havien de pactar amb Esquerra, amb PSC i també amb el suport de la CUP. La decisió final la va prendre el president Puigdemont? Miri, jo li seré molt franc. Com vaig decidir entrar en política, ser sempre molt franc. Desconec si el senyor Junqueras ha trucat o no al president Puigdemont. El que sí que li puc assegurar és que nosaltres en cap cas hem pres la decisió pel que li pugui interessar o convenir o no convenir al senyor Junqueras, sinó que l'hem pres en clau de país i en clau del que interessa als ciutadans de Ripoll, i així ho demostrarem fent una posició constructiva basada en el nostre programa electoral i amb els nostres regidors a Ripoll, amb en Ferran Raigón al capdavant. Cap d'aquests tres regidors ha mostrat disconformitat amb la decisió i, per tant, continuaran fins al final del mandat. Exactament. Ha estat una decisió absolutament unitària, que, a més, si m'ho permet, ha estat un procés molt emotiu, perquè realment hem vist que a mesura que anàvem debatent i que anàvem analitzant la situació, tots plegats, els de Ripoll i els a nivell nacional del partit de Junts per Catalunya, anàvem convergint que la millor solució, absolutament, i la més valenta, era aquesta que hem pres de no tirar endavant la moció de censura, sinó fer una posició ferma i que siguin els ciutadans els qui a les urnes i no pas als despatxos el 2027 ens diguin si la decisió va ser encertada, que estic convençut que sí. Aquesta és la decisió ara i es mantindrà la resta de mandat o això podria canviar? És un no presentar aquesta moció de censura a Ripoll definitiu? Definitiu, nosaltres no tenim la potestat per dir què és definitiu i què no és definitiu. Els ciutadans de Ripoll són els que han de decidir. Si hi ha un clam popular perquè hi hagi una moció de censura, evidentment tornarà a estar sobre la taula. Nosaltres en aquest moment tenim clar que la millor decisió és no fer una moció de censura que sigui un artifici entre partits molt i molt diferents que pretenem aquí relligar l'aigua i l'oli, sinó que siguin els ciutadans el 2027 els que ho decideixin a les urnes. Per acabar, l'oposició, i en concret Esquerra, li ha dit que els han tremolat les cames. I vostè, que és al Parlament i que a més n'és diputat, li pregunto pel cordó sanitari contra l'Aliança Catalana que hi ha al Parlament. Junts es podria acabar despenjant d'aquest acord?
Com li deia abans, el corredor sanitari el que han de fer en primera instància és preguntar-se per què ens l'apliquen a nosaltres. El tripartit d'esquerres, dels socialistes, d'Esquerra i de Comuns ens l'estan aplicant constantment. I els socialistes estan fent el corredor sanitari amb el PP i amb Vox cada vegada que els hi convé. Jo li he dit que nosaltres el corredor sanitari, com està entès en aquest moment, s'està demostrant a Europa i arreu del món que és un error, i nosaltres el que passem a fer és a combatre les bestieses, els populismes i les mentides que massa sovint Aliança Catalana està expressant a les xarxes i està expressant al faristol del Parlament. Però aleshores això vol dir que Junts en algun moment podríem veure com es despenja d'aquest cordó sanitari pactat al Parlament? S'ha demostrat aquesta legislatura ja que a Ripoll no hi ha hagut cordó sanitari. A Ripoll, quan un tema ha format part de la coherència del nostre programa electoral i ha set en l'interès dels ciutadans de Ripoll, s'ha votat a favor. Nosaltres el que tenim decidit és que a partir d'ara el que fem és combatre Aliança Catalana des de totes les instàncies. Salvador Vergés, de Junts, diputat de Junts i a més